Chica, por favor, no dejes pasar esta super ganga sexual. Que en el maestro de ropas con Freddy te daría más placer que mi miembro brutal. Als pocs dies l'Antoni rep la trucada d'una dona en una veu molt familiar. Ell la cita en un baret de Borriol, alegant fora als aires de ciutat, però de sobte li remordeix la consciència. No voldria per ningú ser descobert i es presenta a la cita en una barba postissa veu de macho.